la Unió Muntanyenca Emprenyà va començar amb un grup de socis que volien fer muntanyes, raquetes, doncs la federació els va cridar, com sabia que teníem una entitat forta al darrere capaç d'organitzar esdeveniments, doncs va dir, escolta'm, per què no tireu cap endavant una prova del circuit català de raquetes? Durant 2 anys vam fer aquesta prova, circuit català, és a dir, només per la gent que caminava, i aquest any ja és la 3a edició, en la qual ja donem un pas més, ja no només ens quedem amb el circuit, sinó que ja anem fins i tot a la Copa en versió ja corrents. Realment hi ha una gran activitat, la gent fa esport, fa salut, hi ha un moviment i ja interessa que la gent es mogui, vagi a la muntanya, la coneixi. Per una altra part hi ha preocupació de si la gent va prou preparada, si la gent ha fet els deures abans de, i per tant que tothom tingui aquella formació necessària i no subestima mai aquella activitat que vas a fer, per molt petit que pugui semblar el repte. Ens trobem a l'estació d'esquí nòrdic de Guils Fontanera, preparant per la 8a Copa Catalana. És un circuit de 8,5 quilòmetres i té un desnivell acumulat d'uns 400 metres. Les raquetes de neu tenen 2 versions, versió circuit i la versió copa. La versió circuit és oberta a tothom, la que seria accessible a totes les persones que tenen una mica de pràctica, una mínima d'experiència, que la poden fer només caminant. Mentre que el circuit ja és una prova ja una mica força més exigent, més tècnica, més que res perquè és corrents, i aleshores córrer per neu és bastant complicat. Aquí estem parlant no només que t'enfonses als peus, sinó que a més has de preparar el desnivell tant de pujada com de baixada. Pensem que córrer en raquetes pràcticament no és anar cada dia en raquetes, o sigui que una persona que es dediqui al cross o es dediqui senzillament a curses de muntanya a la temporada hivernal i no vol fer esquí de muntanya, per exemple, posar-se a punt seria córrer en raquetes, no anar a entrenar en raquetes, sinó córrer, entrenar normal i només posar-se les raquetes el dia de córrer. A veure si amb aquestes 4 paraules s'animen, sobretot les noies, per entrar en competició i poder tenir millor equip per poder triar la representació de Catalunya a la resta del món. Les raquetes de neu l'any passat van poder entrar dintre la internacional a nivell mundial. Els èxits ja estan més que demostrats en el JUS i a l'Haia, el campionat del món que es va fer al Quebec, al Canadà, i creiem que tenim una potència, igual que en altres disciplines esportives, per en raquetes de neu la federació hi aposta i és d'agrair aquesta feina que es fa i els esportistes que estiguin contents. Ha sigut una carrera bastant ràpida, molt corredora, i anar conservant tota l'estona al primer lloc. Vull dir que molt xula perquè hi havia alguns llocs tècnics per mig del bosc i després una mica dura també al final perquè s'acabava en pujada, però bé, la veritat és que molt contenta. I m'ha sorprès en positiu perquè era tot pel mig del bosc, pujant, baixant, zones molt corredores, algun punt de pujar, caminant, alguna baixada d'anar de cul. Per tant, era bastant atlètic perquè es podia córrer molt, però amb punts per tots els gustos. Llavors, circuit perfecte. Content per això, pel circuit, per les sensacions, per guanyar un campionat de Catalunya que sempre és xulo i per tenir una cursa amb bon temps, amb bona neu, amb tot plegat, ha sigut un dia bastant idíl·lic. Tenim un circuit de 5, 6, 7, 8 proves, això no passa enlloc més. A partir d'aquí el recolzament que ens dona a nosaltres és perfecte, estem molt contents perquè tot plegat, perquè ens porten a córrer allà on hi ha les millors proves, els millors atletes del món, allà anem nosaltres, i anem 4, 5, 6 corredors,
Llavors això sí que realment és d'agrair. Jo crec que doncs, bé, és una cosa que tenim que cuidar i mirar de mantenir perquè és la manera doncs, de reivindicar doncs, el nostre petit i gran país a la resta del món.